L'Organització de les Nacions Unides per l'Educació, la Ciència i la Cultura, la UNESCO, ha concedit a la Universitat de Barcelona una càtedra UNESCO de bioètica que estarà dirigida per Maria Casado, professora titular de Filosofia del Dret a la Universitat de Barcelona. La creació d'aquesta càtedra suposa un reconeixement internacional tant a la trajectòria professional de Maria Casado com a l'activitat que desenvolupa l'Observatori de Bioètica i Dret que dirigeix, ubicat al Parc Científic de Barcelona. Nosaltres tenim com compromís amb la UNESCO el transferir les metodologies i el coneixement i la forma de fer de l'Observatori a altres països que nosaltres ja tenim en relació a través de les xarxes temàtiques de bioètica, de l'ensenyament de la bioètica als drets humans, en l'estat espanyol, en la comunitat catalana, per suposat, i també a Europa. Però específicament és important per a la càtedra UNESCO la relació que tenim a les universitats latinoamericanes. I està donant ja una sèrie de coneixements i una sèrie d'aclaracions a molts dels problemes que avui la societat es planteja en temes de reproducció, en termes de tractament de malalties per el que podríem dir teràpia genètica. Tot això és el que serà a partir d'ara que aquesta càtedra pot contribuir i això pot anar després com a dictàmens o com a informacions o com a senzillament contribucions als debats que es plantegen als parlaments, que es plantegen als governants abans de prendre decisions en temes d'aquesta natura, tan important per la salut i per la medicina i també des d'un punt de vista ètic. La distinció de càtedra UNESCO s'atorga a les unitats de docència i centres d'investigació que destaquen per la seva excel·lència acadèmica i que comparteixen els objectius d'aquesta organització internacional. La seva missió és organitzar activitats docents i de divulgació en un camp concret de coneixement que es considera prioritari. És clar que el marc de reflexió per abordar els problemes de la biotecnologia i l'aplicació en la biomedicina és el respeto i la protecció als drets humans. I crec que aquesta aposta feta pel nostre grup en el seu moment, fa molt de temps, ara es ve reconeguda per aquesta càtedra, per la concessió d'aquesta càtedra. Aquesta càtedra és la primera que s'atorga a una universitat espanyola i la setena que existeix a nivell mundial. A més, s'inclou dins de la xarxa UNITWIN, un programa que agrupa institucions acadèmiques a nivell internacional en l'àmbit de les ciències humanes i socials.